Quina fricada s'ha comprat el Marc Garriga aquesta setmana? Aviam, avui hem de parlar, ja feia molts dies, no?, que no en parlàvem. De Star Wars. Star Wars. És un boig de Star Wars. Un llibre meravellós, un llibre que li he comprat a la meva filla, en aquest cas, és un regal per ella, però també per mi. Good Night, Darth Vader, un llibre de Jeffrey Brown, on pots llegir-lo abans d'anar a dormir els nens, perquè t'explica com se'n van a dormir tots els personatges de Star Wars, i així va, passes una bona estona, i a més, està en vers. No ho puc creure. Està en vers. Aquest és en anglès, però ja han sortit les versions aquí en castellà, en català, però, per exemple, doncs... It's hard to sleep if you're annoyed. Now it's time to shut down each droid. I veus com van a dormir el C-3PO i l'R2-D2. Un conte per nen amb dibuixos de Star Wars i, a més, escrit en vers en anglès. Sí, senyor. Déu-n'hi-do, el nivell d'aquesta setmana. A la teva filla li dius? Està insuperable. Hola, li dius, soy tu padre. Jo soy tu padre. Sí, senyor. Sí, senyor. Va, anem al tema d'avui. Avui us volíem parlar d'un espectacle que es diu Els Immortals del Cinema, que es farà aquest divendres al Teatre La Faràndula de Sabadell, dissabte al Palau de la Música Catalana, i si la setmana passada parlàvem amb en Conrado Xalabarder de la importància de les bandes sonores en el conjunt d'una pel·lícula, avui ja les elevem a peces artístiques en si mateixes, a l'alçada de les obres escrites pels compositors més importants de la música clàssica, i és que l'Orquestra Simfònica del Vallès n'interpretarà una selecció i ho acompanyarà amb les veus de dos grans dobladors de cinema per recrear algunes de les escenes més recordades de les pel·lícules escollides. Tenim amb nosaltres el director de l'orquestra i també un actor i doblador, el Rubén Gimeno i el Salvador Vidal. Com esteu? Bona tarda, benvinguts a la Bona tarda. Bones tardes. Muy bien. Expliqueu-nos una miqueta com serà aquesta experiència, què podrà veure i què podrà sentir la gent que vingui a veure. Bueno, no ho explicarem tot, però aquesta experiència, com hem parlat abans, és música de cinema, grans pel·lícules. Fixa't que tenim Star Wars i que ha creat fins i tot friquis com... Fantàstic, sí. Sí. Aquí presents. I vam pensar, ja, l'any passat havíem fet una experiència similar, semblant, que la professió de doblador i la de músic té molt a veure. Els dos treballem en un faristol. Sí. És important. I molt, una part important de la nostra feina es fa en privat, d'esquenes al públic. Sí. Sobretot la meva, que és la de director d'orquestra. Vam pensar que seria una molt bona combinació donar no només veu, sinó cara també, a aquests grans actors i fer una combinació amb aquestes músiques que signifiquen tant en la nostra vida. Explica'ns una miqueta el currículum del Salvador. Sí, a veure, imagineu-vos, si aneu al Palau de la Música o a la Faràndula, l'Orquestra Simfònica del Vallès i la Mercè Montalà i el Salvador Vidal, una cada banda de l'orquestra, recitant algunes d'aquestes escenes. Dos actors magnífics, el Salvador, que ens acompanya. De moment heu pogut escoltar molt poc la seva veu, però segur que ara, quan l'escolteu més, podeu reconèixer, doncs, que ha participat en més de 1.000 films i ha doblat actors de primera, de primera fila. Explica'ns, Salvador. Bueno, llevo desde el año 72. Es que es increíble. Trabajando. Y bueno, yo creo que los he doblado casi todos. Pues George Clooney, Mel Gibson, Michael Douglas, Ed Harris, Liam Neeson... Cantidad, me olvido, pero... cantidad, muchísimos. No se'n recorda, jo tinc apuntats aquí Richard Gere, John Travolta, Kurt Russell, Alec Baldwin, Don Johnson, Timothy Dalton, William Dafoe, Jeremy Irons, el Dan Aykroyd dels Caçafantasmes, perquè has participat en moltes pel·lícules d'aquestes que són carn de friki, com jo, de culte o de friki. Nosaltres aquí el terme friki sempre és molt honorat. Com t'ha afectat participar en pel·lícules d'aquesta categoria, com Indiana Jones, doblant el mateix Harrison Ford? Bueno, sinceramente para mí es un trabajo normal, como cualquier otra película. Es la repercusión que tiene después de parte de la gente, pues entonces es lo que hace que se transformen en películas míticas, ¿no? Pero para mí ha sido un trabajo normal. Unas me gustan más, otras me gustan menos, pero bueno, es un trabajo. ¿Y no te ha pasado mai, Salvador, que tú arribessis a la sala de doblatge y diguessis, aviam, aquest actor no pot tenir la meva veu, jo me'n vaig, em nego a posar veu a aquest personatge? A ver, pasó... cuando Apocalypse Now, que se redobló, y entonces me dijeron que tenía, bueno, que doblase al, no me acuerdo cómo se llamaba, el capitán. Kurtz, ¿no? El actor. A l'actor de l'actor. Ja el trobarem. Ara ho busca. Aquell capitán tan loco, tal, quan... No era Marlon Brando, ¿eh? No. El de la Luna Palma. Ja sé què vols dir, el... Lo tenemos en la punta de la lengua, ¿no? Explica, Salvador, nosotros pensamos. Bueno,
Entonces me dijeron, tienes que doblar. Y dije, no, me niego. Es demasiado mayor para mí. Y no lo doblé. Me negué. Claro, pero puede ser algo muy gran o algo muy jove. Martin Sheen. No. Robert Duvall? Robert Duvall. Robert Duvall. Exactamente. Exactamente. Ens ho apunten la mai. També pot ser, o sigui, tu no, no tens una veu d'algú molt gran i tampoc tens la veu d'algú molt jove. Si, si et fan doblar una criatura de 15 anys... No, impossible. No quadra. Impossible, impossible. Però això potser ja no et passa mai, no? Perquè ja saben no, les agències... No, lo que passa és que quan dobles a segons que actores, per exemple, John Travolta, quieras que no le sigues y subes la voz un poco. Digamos, cambies el registro. Sí. Y si haces a un Clooney, pues lo bajas y ya lo pones como más profundo. Hi ha algun actor que pensis, és que té una veu horrorosa? Sí. Quin? No lo pienso decir. Jo li he preguntat abans i tampoc m'ha dit abans. Hay uno que no soporto. Però sí que pots dir-nos quin és el que t'agrada més. Ed Harris, sin duda. La veu d'Ed Harris. No, no, com a actor. En quines pel·lícules has disfrutat molt doblant, per exemple, Ed Harris? Les Hores, Copping Beethoven, por ejemplo. Yo creo que las que más. Copping Beethoven, que és una de les pel·lícules de les quals tocaran la banda sonora en aquest espectacle que us estem comentant, Pulp Fiction, com esteu escoltant també, adaptant, Rubén, un twist, per exemple, un rock and roll, com s'adapta una música d'aquest estil perquè la toqui una orquestra sinfònica? Bé, hem comptat amb un orquestrador que ja ens coneix molt bé, i bueno, l'Orquestra Sinfònica del Vallès és una orquestra molt flexible i fem tota mena de música, o sigui, no, no només som clàssics avorrits, no? Fem una mica de tot i, bueno, tot és posar... Salvador, tu havies pujat mai a un escenari per fer el doblatge, que normalment és una cosa que fas tancat en una sala on no et veu ningú, no? Havies pujat mai per fer un doblatge dalt d'un escenari? No, no, nunca. Impressiona. Serà la primera vegada, eh? Sí, sí. Pero bueno, estoy contento. O sea, yo creo que además es un premio, vamos, que me ha caído del cielo por parte de estos señores y creo que voy a disfrutar muchísimo, muchísimo. Jo crec que ja que el tenim aquí, que em teniu a mi també com a friki de Star Wars, jo li demanaria al Salvador que ens, que sigui una frase de, no sé, de, per exemple, Luke Skywalker, al final del Retorn del Jedi, per exemple. A ver, por ejemplo, un trocito, com faria, com faria això? Un destino especial. No siempre es algo fácil de llevar. Mi padre tuvo un destino especial. El destino de Darth Vader. ¡Ella gallina! Impresionante. ¿Tens moltes frases gravades al cap? No, es que lo tengo aquí. Ah. Esto es un fragmento del espectáculo. Sí, pero lo has dicho de memoria, ¿eh? Todo lo llevo de memoria. Ah. Lo he aprendido todo. Es que digo que el papel davant, però jo no l'he vist llegir el paper. Esto es por si acaso. Tens el guió, però l'has dit de memòria. Sí, és la seguretat. I no us penseu que una pel·lícula estan un mes doblant-la? Perquè amb l'experiència, més a més, del Salvador, quan podeu trigar a doblar una pel·lícula d'hora i tres quarts, per exemple? Como ahora trabajamos en banda aparte, tres mañanas, por ejemplo. Un paper normal. Tres matins, vinga. Sí. I poques vegades podeu veure la pel·lícula abans sencera per fer-vos una mica amb el personatge? Poques. A veces lo pedimos, a veces te dicen que sí, a veces te dicen que no. Y otras veces te lo proponen ellos, si quieres ver la película, pero muy pocas veces. El guió sí que el tens, però abans. Tampoco. La mare de Déu. No, no. Salvador, tu què penses quan hi ha molta gent que diu que les pel·lícules les hauríem de veure en versió original? Que gustos, que me quiera todo. Oye, el que quiera ver versión original, que vaya a ver versión original. Y el que no, doblado. O sea, a mí... Que la gente haga lo que quiera. Sobre todo libertad. Teniu algun... Clar, la veu és la vostra eina de treball. Un tresor, en el teu cas, sens dubte. Teniu algun truc, algun secret, perquè la gent que fem ràdio també puguem prendre nota de com cuidar-la? Jo particularment, no ninguno. Ninguno. I fumo, eh? O sea, no, ninguno. De verdad. I la veu deu haver anat canviant al llarg dels anys, perquè al final això passa. Quan t'escoltes en les primeres pel·lícules que vas doblar, què penses, Salvador? Bueno, que ha pasado el tiempo, o sea, ni más ni menos, que es ley de vida. I l'ofici? T'adones que, és a dir, que l'exerceixes molt millor, que ha canviat molt? Hombre, vas cogiendo experiencia, pero yo creo que tanto desde el principio como ahora, yo me dedico igual, quiero decir, me entrego igual. Disfruto, me entrego, lo hago lo mejor posible y punto. Ahora, vas cogiendo experiencia con los años, claro.
Rubén, el que veurem amb l'Orquestra Simfònica del Vallès i amb els dos dobladors que us acompanyaran, és una selecció de fragments de pel·lícules que tots tenim molt al cap. Heu buscat això, sobretot? Bueno, no, el principi era, hem comptat amb Salvador i la Mercè, i era representar pel·lícules on ells han estat presents. O sigui, aquesta és la base, el punt de partida és aquest. O sigui, no al contrari, no músiques, el que passa que ells han participat en pel·lícules tan representatives, clar, i tan importants, clar, que al final és, en la selecció és, bueno, és fàcil i complexa, perquè hi ha tant, però bueno, va a partir de la idea. Era primer ells i després seleccionar la música. La Mercè, per qui no recordi qui és, segur que si diem que és l'Àngela Montfort del cor de la ciutat, ja li ve al cap quin personatge és. Ara està treballant precisament a Madrid a la sèrie El Príncipe i ha doblat Sharon Stone, Julia Roberts, Catherine Zeta-Jones, Annette Bening, Uma Thurman, Andy McDowell, Michelle Pfeiffer, per tant també una veu magnífica. I us puc dir que qui vulgui veure l'espectacle tant a Sabadell com a Barcelona, que corrin, que queden molt poques entrades. Els Immortals del cinema, que es farà aquest divendres al Teatre de la Faràndula de Sabadell i dissabte al Palau de la Música Catalana. Salvador Vidal i Rubén Gimeno, moltíssimes gràcies per haver vingut aquesta tarda a la Tribu de Catalunya Ràdio. Que vagi bé l'espectacle cap de setmana. Ha sigut un plaer. Adéu-siau. Gràcies. Adéu-siau.